Molt bon dia, seguint amb els casals d'estiu i els campus, avui ens trobem a la pista poliesportiva també perquè tenim el casal d'estiu Els Ballarics. I com no, tenim a Georgina Codorniu, que ella és la directora del casal, i ens explicarà quina és la previsió que teniu d'infants durant aquestes setmanes de campus, de casal. Pues durant aquests dies la mitjana són sobre uns 60-65 crios, tot i que tenim un 87 de xiquets inscrits a totes les setmanes. Esta setmana, que és abans de festes, és la que n'hi ha més, i l'última de juliol és la que n'hi ha menys. I com us organitzeu? Què feu per preparar tot el dia a dia aquí al casal? Pues estem organitzats en grups. Vull dir, hi ha tota una programació inicial, que és la zumba, manualitats, també fem dinàmiques, piscina tots els dies, però dintre d'esta programació el que fem és subgrups. Llavors, els grups estan dividits en edats, els més petits, els mitjans i els grans. I entenc que cada grup va coordinat per alguns monitors. Com és l'organització en quant a monitors? Quants monitors disposeu? Com ha sigut tot aquest procés? Sí, som un total de 8 monitors, llavors cada monitor és referent d'un grup. Com som més monitors que grups, llavors intentem que siguin dos. Els de més petits són els que reforcem més, i els de més grans, pues, a vegades en un monitor ja està bé. I el dia a dia com és? Arribeu aquí, explica'ns què feu. Pues allà a les 9:50 ja arribem, intentem estar tots els monitors ja aquí perquè convinguin els xiquets, i deixem estar allà a les 9:15, 9:20, abans no comencem les activitats, perquè clar, també cal recordar que és estiu, que els xiquets pues, no van molt puntuals, i allà a les 9:15, 9:30 comencem les activitats, a les 10, 10:15 esmorzen i a les 11 entrem a la piscina. Hasta allà a les 12:30. I després, hi ha alguna activitat novedosa d'aquest any? Alguna cosa que vulguis destacar? M'has comentat el zumba, sé que fa anys sí que ho esteu fent. Quines coses? Sí, el que hem començat a fer altra vegada és el taller de cuina, perquè el taller de cuina és un taller que els agrada molt als xiquets, el que passa que el vam deixar de fer pel Covid. Llavors, enguany l'hem tornat a engegar i la veritat que té molta resposta. Que bé. Pues bueno, gràcies a Georgina per esta entrevista. I seguim en una de les monitores d'aquí del casal d'estiu dels Ballarics. Ella és Verònica Belmonte. I a veure, Verònica, explica'ns com és el vostre dia a dia aquí i com vos organitzeu. Pues el nostre dia a dia és fem activitats. Bueno, a les 9 del matí pues, juguen una mica per aquí. I abans fem alguna activitat pues, com la fer cuina o, per exemple, dibuixem o... no sé, pues, o retallem o... I vosaltres formeu part d'un grup d'infants. Tu a quin grup formes part? Ets monitora del grup de...? Dels grans. I quines tasques feu en els grans? Perquè suposo que entenc que una mica variada en quant a edat. Bueno, no, el mateix, bàsicament. I les activitats les prepareu vosaltres el mateix dia, mesos abans? Com funciona tota la part d'organització? Bueno, pues a les 9 del matí pues, ens reunim així totes les monitores i parlem una mica del que farem. Molt bé. I, per exemple, avui què heu fet? Pues avui hem fet camisetes perquè ha vingut gent nova i no les tenien, i hem fet zumba. Ah, perquè cada infant té la camiseta del casal d'estiu dels Ballarics. Com és aquesta camiseta? Pues esta camiseta hi ha uns tints que comprem, i abans pues, en nusos i això, pues, fiquem el tint, i abans se fica a la lavadora, bueno, se deixa 48 hores, i després se renta a mà i se seca, i la camiseta estampada. Llavors entenc que cada vegada que ven un xiquet nou, no?, o xiqueta, se'ls fa la camiseta personalitzada, entenc, no? Sí, perquè ja que estem aquí al casal, pues, que tothom tingui la camiseta i que tingui un record aquí. I a tu, com a monitora, què és el que més t'agrada? Doncs pues mira, les camisetes m'agraden molt. El taller de cuina també m'agrada molt perquè m'agrada cuinar i això, i m'agrada pues, dirigir-los com ho tenen que fer i tot. I no ho sé, una mica de tot, m'agrada. I en ells, què trobes que és el que més us agrada? Ai, doncs pues jo trobo que la piscina. Sí, no? O sigui, se deuen passar bé. Però entenc que la piscina és més estil libre, no? Vosaltres esteu vigilant, però ells pues, poden anar una mica al seu rotllo. Sí. A vegades pues, la zumba a molts els agrada, hi ha altres que no els agrada tant ballar. Després estan els xiquets que els agrada el futbol, que estan tot el dia jugant a futbol. I, per exemple, demà,
Quin és el vostre plàning? Pues demà me quines. De menjar? Pues haguéssim pogut vindre demà i si mengem algo. Claro. O sigui, demà arribareu aquí, fareu una mica de jocs, fareu biquinis i piscina. Sí. I després de la piscina hi ha cada un que és la seua. Sí, sí. Llavors, hasta quina hora esteu aquí? Pues hasta la una. Quan venen els pares, els recullen i... Pues perfecte, Verònica, moltes gràcies. A tu, gràcies. Aquí tenim algun dels infants que estan en este casal d'estiu dels... Ballarins! Bueno, què heu fet avui? Expliqueu-mos. Com ha sigut el dia d'avui? Bé. Bé, què has fet? He jugat con mi prima i entonces a esta caseta d'allí. Molt bé, i ja escoltem per aquí. Ara, després d'aquesta entrevista que sortirà a la ràdio, què fareu? Banyar-nos a la piscina. I la piscina vos agrada? Sí. Què és el que més vos agrada? A veure, què és el que més t'agrada a tu? Anar a la piscina. I per aquí? Pues a mi també m'agrada molt anar a la piscina i també m'agrada anar a Zumba. A fer la Zumba. A Zumba, i quines cançons balleu a Zumba? No les sé. Depèn del dia, no? I a veure quina? La de Pedro, de Rafaela. Ah, aquesta és molt... Bueno, últimament està molt de moda, estos estius. Si la fan al ball, l'heu de ballar, sí? Per aquí, a veure, expliqueu-mos. Què més feu al casal? Feu manualitats? Sí. Quina manualitat heu fet? Maraques. Maraques, i com heu fet aquestes maraques? Explica'm-nos una miqueta. En pedres i en paper. Ah, molt bé. I per aquí seguirem, però veig a dos que van una camiseta perquè participen a la Palma Ràdio, veritat? Sí? Sí. Explica'm-nos què és aquesta camiseta. Pues, com participem a la ràdio, llavors han fet una camiseta de Marta i Menga. Llavors mos l'han donat i Tere mos ha dit que l'any que ve faran una camiseta de natros. Perquè vosaltres, què feu a la ràdio? Quin programa feu? De què parleu a la ràdio? Pues de què fem a vegades, i a vegades parlem de... Entrevistes, mos entrevisten, jo he entrevistat gent, Saúl a vegades parla de més coses i pues jo parlo a part d'una altra cosa. Perquè tu, Saúl, de quines coses parles? Pues com... Dels amics? Sí. De dinosaures. De dinosaures. Perquè t'agraden molt els dinosaures. Sí. Que tens molt a casa. Així m'agrada. A veure, per aquí seguirem preguntant sobre coses que feu al casal, perquè Georgina m'explicava que heu fet tallers de cuina. Què heu fet? A veure, quin menjar heu fet? Hem fet hamburgueses i pizzes. I estaven bones? Sí. I cada un va fer la seua? Sí. I van sortir boníssimes, però ja no en queden, segur. No. Què més? Després de la piscina, que ja marxeu a casa. Però en ganes de tornar el dia següent? De tornar el dia següent, doncs venim aquí, sí, i anem a jugar un rato i després comencem les activitats. I a quins jocs feu? Explica'm-nos. Doncs juguem a pilota, alguns juguen a futbol, i alguns juguen a pilota, al cementeri, a skate. I vosaltres formeu tots del mateix grup o esteu dividits? A veure, expliqueu-nos aquesta divisió. Jo vaig al grup mitjà. El grup mitjà, qui és els vostres monitors? Àngela i Judit. Tu també, al grup mitjà? Ara no ho recordo. Okay. Anem los de tercer. Molt bé, i els monitors se porten bé? Sí, Oriol i Fàtima. Ui, Oriol i Fàtima. Algú va en algú altre que no siguin ells? El grup dels petits, qui va? A veure, explica'm-ho, doncs. Pues anem... Anem los grups dels petits, els anem... Doncs anem, fem a vegades mestres. En pilotes, cercles, també teniu patinets. Sí. Sí? Què més? Doncs també a vegades fem circuits. I a tu què és el que més t'agrada fer? Doncs els circuits. I a la piscina, a veure, per aquí, què feu a la piscina? Expliqueu-mos. A veure, per aquí, m'ho expliques què feu a la piscina? A la piscina nadem i juguem, però hi ha una molt profunda que allí no pot anar ningú xiquet, solo los grans. Claro, però porteu manguitos.
Sí, però alguns, no porten, perquè ja són grans. I a tu a la piscina què t'agrada fer? Nadar, jugar, fer coses com les sirenites i de tot. M'agrada fer a mi. Perquè tu de gran vols ser una sirena? Sí. Sí? Són molt boniques les sirenes. Què mos vols dir, a veure? Jo sé fer la voltereta des de l'aigua. Ai, mira! Algú sap més fer la voltereta? Per davant, per a darrere i a l'aire. Que bé! La mama m'ajuda a fer les pecatres i jo les puc fer tot soleta per acabar. Muy bien, i escolteu, i quan marxeu, no us quedaríeu més rato més aquí al casal? Sí, tat, perquè el casal... I a la piscina. Perquè el casal d'estiu dels ballarics és el millor, sí o no? Sí! Molt bé, i en aquestes aportacions de tots ells, acabem el nostre reportatge. Sí.